El Bloc de l'Olleria té previst promoure incentius fiscals i una reducció de les càrregues administratives municipals per tal de fomentar la posada en marxa de projectes d'emprenedors locals i en general la implantació de noves empreses que impulsen la creació de nova ocupació a la localitat. Amb aquestes propostes per al sector empresarial, la candidatura del Bloc de l'Olleria es presenta a les properes eleccions municipals. Des del Bloc posarem en marxa mesures fiscals i administratives per a facilitar l'atracció de noves empreses a la zona industrial de l'Olleria. A més, també utilitzarem les agències polítiques que té el Bloc a nivell estatal i a nivell europeu per aconseguir ajudes per a desenvolupar aquests projectes socials i econòmics per a la nostra població. L'Olleria es troba situada geogràficament en un punt molt estratègic, en un eix vertebrador de les comarques centrals valencianes, i això el Bloc vol aprofitar-ho per a crear més llocs de treball, per a recuperar aquesta activitat econòmica que tenia l'Olleria. Julià Engo ha recordat que baix la seva alcaldia s'han sentat les bases per a crear les millors condicions per a poder propiciar la vinguda de noves empreses al polígon. Després del condicionament de la CB 640, ara el polígon del Carrascot compta amb òptimes condicions de connexions, urbanització i infraestructures. Paral·lelament a les mesures fiscals i administratives per activar els negocis dels emprenedors i els capitals externs, el Bloc de l'Olleria té previst engegar un pla d'ocupació local que va molt més enllà de ser una proposta formativa per als desocupats. A més d'establir una programació estable de cursos de reciclatge professional tant per a persones amb feina com per a aturats, el Bloc pretén crear un servei municipal d'atenció als desocupats a través del qual guiarà els inscrits en la recerca activa de feina i fins i tot inclourà el suport psicològic per a aquestes persones. Moltes de les persones que actualment es troben parades, sobretot les de mitjana edat, és la primera vegada que es troben en aquesta situació. Per això, a part de necessitar reciclatge professional, necessiten orientació sobre com buscar un nou lloc de feina, com fer un currículum, com poder utilitzar les noves tecnologies. Per això, des de la Regidoria de Participació Ciutadana, ja en aquesta legislatura, hem estat incidint molt en aquests temes i a partir d'ara encara aprofundirem més en aquest sentit.